Quan vaig arribar a la platja, em vaig trobar tota la sorra mullada i vaig optar per no gravar i enfocar-me en la preparació de la foto que tenia al cap. El temps volava i la llum canviava ràpidament. L'estrella del dia estava a punt de treure el cap per l'horitzó. Poso el filtre de 3 passos, el polaritzador i comença l'espectacle. Bon dia. Bon dia i benvingut al meu canal de YouTube. En aquest vídeo veuràs avui unes fotos que tenia pensades fer fa molt temps. De fet, d'ençà que vaig arribar aquí a Gran Canària, he anat a Telde, a la platja de Melenara, on hi ha, just a la platja, dintre del mar, a uns, podríem dir, uns 20 metres de la vora del mar, de la platja, una estàtua que és el rei del mar, Neptú. És una estàtua molt fotogènica, on a darrere doncs hi surt el sol, perquè hi ha l'horitzó, que maco. Però a més, home, sí que està bé com a subjecte, no? Per posar per la composició, és fantàstica. Era una opció. La principal raó per la qual avui m'he llevat d'hora, he agafat el cotxe, m'he desplaçat a la ciutat de Telde, en aquesta platja, és perquè últimament aquí tenim unes sortides de sol on el sol es veu perfectament com surt i es desenganxa del mar, i volia provar-ho de fer aquesta foto i també a veure si podia aconseguir aquesta, quan surt el sol es crea com el signe d'omega, i també moltes vegades hi ha un fenomen que ara no recordo el nom, però que es percep, es veu com una línia verda. Si saps de què va, això que estic explicant, m'ho comentes, d'acord? De totes maneres, ara ho buscaré. Aleshores, volia tenir una foto principal, com a subjecte principal, el sol sortint per la línia de l'horitzó, perquè diria que no en tinc cap d'aquest tipus de fotos. Llavors, era una mica challenging, no? Tenia que currar-me una mica perquè, clar, les condicions climatològiques o són les favorables o no es pot aconseguir aquesta foto. Normalment hi ha una mica de boirina, calima, o simplement una capa fina de núvols, i llavors he aprofitat avui per anar en aquest lloc on feia com 20 anys aproximadament que no hi anava. Per tant, era com una mica desconegut, no sabia on aparcar, però bé, tot ha sigut molt fàcil i he buscat per Google amb temps i he vist que no hi hauria masses problemes. Però sí que és veritat que va bé anar en temps als llocs, per el lloc planificat, saber on aparcar, què et pots trobar, per no tenir problemes a l'hora d'anar a fer les fotos, de no perdre temps. Quan vas a fer fotos a sortida del sol, per exemple, doncs has de tenir-ho tot molt ben pensat per evitar que qualsevol problema que sorgeixi inesperat faci que no puguis fer la foto. Llavors avui estava ja amb el trípode, amb la càmera, he decidit fer-ho amb el 70-300, amb el teleobjectiu, i estava fent fotos i tal a l'estàtua i pensava, ui, això no pinta massa bé, al fons hi ha uns núvols, una mica de calima, no sé pas si poder veure el sol, quan de cop i volta deurien ser la falta de 10 minuts per les 8 del dematí i comença a treure el caparró del sol, i jo, uau, espectacular, i bé, he intentat no cremar les altes llums, perquè això és una altra cosa, clar, és una font de llum molt forta, i per tant he utilitzat una F16 i també controlant la velocitat, tenint en compte que és un teleobjectiu, que és molt fàcil que es pugui desenfocar perquè hi ha algun moviment, per tant he pujat una mica la ISO, 500 aproximadament, he anat variant, no? I clar, jo tenia primer tota la composició amb l'estàtua, però quan de cop i volta ha sortit el sol, ràpidament, com un desesperat, amb molts de nervis allà, canviant la composició, i em sembla que alguna foto podré salvar. De fet, si estàs veient aquest vídeo, pot ser que hi hagi alguna foto del sol sortint
per l'horitzó. Avui, des de la platja de Milenara, aquí a Telde, a Gran Canària. I res més, ara ja aquí doncs, fent el cafetó, en una zona que vaig venir una vegada per caminar, que està molt a prop. De fet, on he fet les fotos està al meu darrere, a 1 quilòmetre de distància, aproximadament. Doncs res, espero que si teniu alguna pregunta de com faig les fotos i alguna cosa d'aquestes, doncs cap problema, m'ho comenteu i res. Gràcies per mirar-ho i fins una altra. Adeu, aquí les fotos. This was my view today. How was yours? 再等5分钟，化妆下楼，催也许没用，我有步骤。你的衬衫靠着微笑，你配了一双新球鞋，你的发型那么亮眼，我要揭露久一点。你总是包容我缺点，你随身携的我照片，你的笑容和我新鲜，你让我感觉在阳光下冲浪，随时闻到花香。Please hang up and try again.